Aquests són els blocs de formigó que reforçaran el mur emergent del dic de Cala Rajada. Tots estan fets amb l'anomenat formigó ecològic. És formigó normal, al qual s'afegeix un 10% d'un additiu secret. Llegan a doblar la biodiversitat, triplicar el ratio de espècies natives versus invasores i procurar una absorció de CO2 important. A més d'afegir-hi químics, els blocs de formigó tenen un relleu menys uniforme, menys perfecte, per tal que la flora submarina hi aferri més fàcilment. L'escullera de Cala Rajada es reforçarà amb gairebé 800 peces, cadascuna pesa entre 16 i 30 tones, unes en forma de cub i d'altres anomenades hexàpodes, amb aquesta peculiar figura. Aquestes peces tenen aquesta geometria especial per mort de poder rompre l'energia de les ones i d'aquesta manera, amb menys formigó, tenir uns resultats energètics millors. L'ús de formigó ecològic va ser una obligació del govern responsable del port de Cala Rajada. L'organisme Ports i Bé reconeix que no té cap garantia que l'anomenat formigó ecològic funcioni, però espera que ajudi a reduir l'impacte ambiental de les obres. En aquesta ocupació de terreny que se fa del fons marí, per mort del talud, és bon ser trepitja posidònia. O sigui, no ens queda més remei que fer aquesta afecció al fons marí, perquè és necessària estructuralment, però d'una altra manera doncs intentem que tant la Posidònia com tota la biodiversitat que creix en aquesta zona pugui continuar visquent. Sota aquesta zona, la que ocuparan el futur talús i l'escullera, ara hi ha una praderia de Posidònia. Les plantes quedaran aixafades pel formigó. Segons els fabricants d'aquest nou producte, a partir dels 6 mesos s'hauria de notar un augment de la flora marina sobre el formigó submergit.